I a Sant Antoni de Portmany es van donant passes per adjudicar el nou contracte de recollida de fems i neteja. Avui l'Ajuntament ha anunciat que l'empresa que ha presentat l'oferta més econòmica és l'UTE, integrada per FCC, Arbusa i CESPA, que ara té un termini de 10 dies per aportar més documentació. Esperen que durant el primer trimestre del pròxim any la nova contracta pugui començar a fer feina. El consistori pagarà a l'adjudicatària 47 milions d'euros per 10 anys. L'empresa haurà de renovar la flota de vehicles de recollida, distribuirà 750 contenidors pels carrers i s'encarregarà del manteniment de les platges.